Senyora Franco, vostè ha dit una afirmació que haguera tingut que pensar de totes maneres abans de dir-la. Ha dit que cap xiquet es quede ni un sol dia sense menjar. 11 dies porten sense menjar. 11, els xiquets, perquè els menjadors escolars estan tancats. Ho haguera tingut que previndre. Havia tingut que previndre abans, per a ser veritat, vostès han deixat ja 11 dies, de moment, sense menjar a aquests xiquets que vostès diuen. Sí, sí, és aixina, és aixina. És una casualitat que vegin. I per què ho han fet aixina? Pues li me remet a contestacions que s'ha donat per la pròpia consellera. Mire, va contestar fa un any, quan Compromís va presentar. Vull assegurar-li que segons les dades que nosaltres tenim, no està en perill l'alimentació dels xiquets i xiquetes de la Comunitat Valenciana i que el Consell intervindrà des de la coordinació i el recolzament en cas necessari. Això ens diuen a les interpel·lacions i diverses propostes que s'han presentat. Quin canvi de postura tenen vostès? Mire, si no, no, si ho tenim molt clar, la contestació de la consellera d'Educació, de Cultura i Educació, quan va dir que això no era un problema d'ella. Per això porten 11 dies sense menjar, perquè no era un problema d'ella. Perquè això ja és un problema, ja s'apanyarà la consellera de Benestar Social. És un problema de tots, la pobresa és un problema de tots, la falta d'alimentació és un problema de tots i vostès l'han negat en aquest moment. Han deixat per exclusió, diuen que no és un problema meu. Ai, quin és el seu problema? Que són vostès. Ixe és el seu i el nostre problema. Mire, Emília Caballero, síndica de Greuges, ha dit que va sotmetre a investigació i a informe el pla que vostès diuen, que no sap ben bé què és, perquè parlen de 1.200.000 euros. FAPA diu que no estan d'acord amb el que vostès diuen, no perquè no es parega bé que donen menjar, sinó que ja tenia que estar en marxa, i la Confederació Gonzalo Anaya diuen exactament el mateix. Mire, ja que els agrada parlar de Sueca, però encara que no es tinga una direcció directa, no esté de Sueca, sí, Valdoví, i ser tan roïn que vostès diuen, pues avui he presentat, bueno, està, ahir va presentar una proposta perquè siguin inembargables les ajudes socials, perquè només faltaria que a una persona que li dona ajuda social li desembargaren com està passant i ha passat. La pobresa existeix, no sé si vostès se n'han donat compte, la pobresa existeix, la fam existeix, la desnutrició existeix, per molt que la neguen. I vaig a dir-li una cosa, senyoria, estic molt satisfet de la proposta que vostès han presentat, encara que calgui esmenar-la, perquè significa un pas endavant, des de la negació del problema al reconeixement de que existeix el problema. Indubtablement no posen les solucions adients, però almenys reconeixen el problema. Es recomana que vostès canvien la gavina que tenen per la tortuga. Vostès, el seu símbol és la tortuga, per dues coses. Primera, perquè estan acostumats a tancar-se dins de la closca per a no veure la realitat, i segona, perquè per anar es costa molt desplaçar-se cara avant, molt poquet a poquet. Es ha costat anys veure la fam que hi ha, es ha costat anys veure que hi ha xiquets que en estiu també tenen que menjar, i s'han dit que no a totes les propostes que s'han presentat, i avui ho reconeixen perquè no tenen altre remei, perquè no hi ha fórmula possible per a tirar endarrere aquestes propostes que vostès mateixa tenen. La capacitat que han tingut de veure la problemàtica ha sigut nula, perquè s'han volgut enganyar, perquè estan tancats dins de la seva closca pensant en vostès mateixos, pensant en els imputats, pensant en com eixir del problema que vostès intern tenen, pensant en aquestes veus internes que no és que demanen solucions, sinó que estan dient és que estan en un partit dividit, pensant en el que pot passar si es poden perdre el poder, i això és el seu pensament. Mire, nosaltres som un grup reduït, però on està un, estan els 6 diputats i estan totes i cada una de les persones que es voten. On està un, estem tots i totes. Sí, sí, Rigas, Rigas. Rigas, senyoria, però ja fa temps ho vaig advertir, ja veuran què passa en el seu partit el dia que vostès no tinguin la cohesió que es dona al poder. I això s'està ensenyant ja. A veure, què demanem nosaltres? Molt fàcil. Si vostès estan preocupats tant, així tenen avui una sèrie d'esmenes que se poden assumir. Garantir que el menjador escolar subvencionat per la Generalitat durant el curs escolar complisca, i parlem del curs escolar també, amb els criteris d'alimentació escolar bàsics establerts i parlem dels mínims. El segon, aprovar d'urgència per posar en marxa de manera immediata el programa 3 menjars de gens al dia, posen vostès el nom que vulguin al programa, vostès saben fer molt bé la qüestió de noms, que garantisca una línia de finançament de la Generalitat als ajuntaments, cosa que es deia que s'han oblidat, per a que tots els menjadors municipals estiguin oberts per als menors no escolaritzats i els menors escolaritzats en centres sense menjador, en les mateixes condicions del punt primer. Aprovar la modificació pressupostària necessària per tindre, per als dos programes que he parlat, 3 menjars de gens al dia en l'escola i 3 menjars de gens al dia fora, vol dir, al marge de l'horari de lo que és l'edat escolar.
garantir que els menús, continguen tots ells les necessitats alimentàries individuals per a celíacs i per a altres intoleràncies, així també com que se contemple les qüestions ideològiques i religioses que facin que tinguin relació en el que és l'alimentació també. Ixa és la realitat, ixa és la realitat. Vostès ja ens hem dit com estan fent les coses. Vostès diuen, ven ací a fer una declaració que sàpiga, senyoria, que a pesar que he dit que la valore positivament perquè han passat de la negació a l'assumpció del problema, aleshores està bé, però és insuficient. Si no parlem de diners, no serà suficient. Vostè parlen dels diners que diuen, han posat 1.200.000. Això no podrà donar menjar ni tan sols a la cinquena part de les persones que gaudien fins avui només dins de l'escola de les beques de menjador escolar per necessitats socials i econòmiques, ni una cinquena part. Per tant, anem a fer-nos la publicitat d'agarrar 10.000 persones i deixar tots els altres sense menjar. I això és la realitat. No és suficient. Dels diners que vostès parlen, per cert, que no són, així no en diu cap, però des que han transcendit per la premsa, no són suficients perquè no van a donar menjar a tots i cadascun dels menors necessitats, ni tan sols aquells que estan en edat escolar, i així hem de parlar de tots ells. Per tant, en aquesta via no pot ser, no poden deixar sense ajudes a tota la gent. Vostès, la previsió que han dit, estàvem parlant de 2.400 xiquets, per a beca de menjador escolar, 50.000 famílies són les que estan necessitades, les que ho consideren que estan necessitades. A on arriben els seus diners? Diu que es complementaran les diputacions. Les diputacions de València ha dit que aportaràs mig milió d'euros. Bé està. Que no és suficient, que estem parlant de la quantitat que hi ha. El problema és dir, és que no hi ha diners. Depèn per a què. Per al que vostès volen sí que n'han hagut. Per a derrotxar-los han hagut diners. I avui estem pagant les conseqüències. Mire, així hem parlat de la responsabilitat que tenen els aplaudiments també. Els seus aplaudiments han motivat fets pels quals persones estan ja en la presó. I aquests aplaudiments que vostès tan graciosament fan, els aplaudiments per derivar-se a fora del contingut, com han tingut abans el senyor Castelló, i totes aquestes coses, vostès assumeixen, quan fan també aquestes actuacions, la seva responsabilitat. Gràcies. La seva responsabilitat està avui en els diners que no tenim per a donar de menjar a totes les persones necessitades. Moltes gràcies, senyor Panyella.